motius evidents vam haver de cancel·lar el Campionat de Catalunya d'edats individual en les dates que ho acostumem a fer, que és la setmana abans de Setmana Santa. Però de totes maneres no el vam cancel·lar, sinó que el vam ajornar pensant que potser tindríem l'oportunitat de tornar-lo a fer. I vam decidir que si hi havia algunes dates que el podríem fer eren aquestes, just abans de tornar al col·le, perquè encara fa bon temps i és uns dies que la majoria de nens i pares s'ho podrien permetre. Doncs tenia bastantes ganes, perquè així és com d'una manera que veus el teu rival i com que jugues. Es trobava bastant a faltar perquè feia aproximadament 6 mesos ja que es va acabar la Lliga, justament, la Lliga catalana, justament pel coronavirus, i sobretot la gent que sol entrenar a casa seva, sol practicar bastant els escacs, es fa feixuc perquè justament un dels incentius més grans és poder jugar i poder millorar en el taulell, llavors era un inconvenient bastant gran. Clar, com a federació estem obligats a tenir un protocol i l'estem intentant seguir bé perquè l'hem de seguir i perquè és una seguretat i una confiança que les famílies ens fan venint aquí i portant els seus nens, amb la qual no volem que hi hagi cap incident aquí en el torneig, que tothom s'ho passi bé, que competeixin bé. De totes maneres, tenim quasi 250 jugadors i estem bastant contents de la resposta de les famílies.